aquest pas encara no ha arribat. Exacte, ara fa molt temps que no parlem, Diàleg intens, és el que està demanant a Lluís. És a dir, diàleg de veritat. Però ara fa molt temps que no parlem. El federalisme tipus que arriba com és als Estats Units tampoc convenç, perquè tinc en compte que, per exemple, la justícia de Texas no pot entrar a Carolina del Sud, o la policia d'un estat no pot entrar a perseguir uns lladres. Bueno, sí, i els Mossos què? Poden sortir de Catalunya? I no els deixen entrar enlloc més. No vol que hi hagi diàleg. Quan un partit del gran, o sigui, el PSOE... El PP. Espera't, deixa'm. El PSOE tenia que fer eleccions del secretari general ara, aquest mes. I estan dividits. Si entre ells un partit gran estan dividits i no dialoguen, com vols que hi hagi diàleg per tot Espanya? I per què el PP el PP busca vols Però estan callant. Perquè sabia que no d'allò. Sí, però és que